Ara toca parlar d'un cas diferent, però que també ha resultat una bona pràctica i una excel·lent iniciativa. Em refereixo a l'experiència de l'hotel Casa Bonai, de Barcelona, que ha convertit l'artesania en protagonista de la seva oferta hotelera. Per parlar-nos-en, ens acompanya la seva propietària, Inés Miró Sanz. Inés és la jove creativa que hi ha darrere de Casa Bonai. Graduada en Administració i Direcció d'Empreses per ESADE, va iniciar la seva carrera l'any 2007 i va decidir després sortir d'Espanya en recerca d'un concepte hoteler que estigués alineat amb la seva visió que ella tenia aleshores. Després d'aquesta estada a l'estranger, l'any 2013 va tornar a Barcelona i va ser quan va fundar Casa Bonai juntament amb el Lluís Rogan. Sisplau, Inés, quan vulguis. Bona tarda. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per la invitació. És un plaer parlar de com vam desenvolupar el concepte i més també que hi hagi plataformes com la vostra que posin l'atenció en sobretot la part més bonica de tot el treball a nivell conceptual que va ser la participació, no?, d'aquests artesans, que hi ha de tots tipus, no?, uns més moderns i uns altres més tradicionals, que van participar dins del procés de creació. He preparat una petita presentació que d'aquesta forma podreu entendre millor quin va ser el procés, no?, que vam fer servir dins de l'hotel. Bàsicament va ser un procés molt orgànic, no?, i molt natural, en el que ens fa molt aquesta pregunta, no?, quin planning o quina estratègia hi havia darrere, i no hi havia tanta estratègia ni tant planning, sinó que simplement al final som gent d'aquí, som de Barcelona, som catalans i hem crescut en aquest entorn i amb aquests artesans, no? I d'alguna forma l'exercici va ser fer una selecció, no?, de les coses que nosaltres hem crescut, de les coses que nosaltres hem crescut al voltant de, i a partir d'aquí pues la inclusió dels artesans va ser molt fàcil, no? Perdoneu, que ara estic... Ara. Bueno, això és una quote que fem servir molt, no?, que el nostre client, al final, el disseny ja no és un avantatge competitiva per al nostre client, sinó que és un requeriment mínim, no? Aquí, en aquesta pantalla, podeu veure els principals col·laboradors. Després d'ells també hi ha hagut molts més. I el bonic de Casa Bonai és que cada any n'hi afegim més, no? Els principals, això sí, van ser Nina Massó, de Santa Icole, que és una empresa d'il·luminació que reedita peces singulars d'il·luminació, i també en fa de noves. Batabasta, que són Clara Arnús i Letícia. Lo interessant d'elles ara ho veurem més endavant, però van començar amb un tema textil de camises i vam acabar fent wallpapers. Ara, bàsicament, la seva empresa ha crescut en aquest sentit arreu del projecte. Marc Morro és un dissenyador industrial que va fundar altres coses bàsicament, va treballar tot el tema de mobiliari. Teixidors, que és una empresa que fa tot el tema textil a nivell natural i orgànic, que vam fer tot un tema de mantes. Mucho, que són els dissenyadors gràfics que van iniciar tot el concepte de la marca. Ara ha evolucionat i ara també estem treballant en un altre estudi. La Silvestrada, que és una artesana vegetal, li podríem dir, que va fer tot el tema de paisatgisme. Estudio Tag, que van ser els decoradors, interioristes. Aquí a la foto que veieu aquí de senyalització és el Max i l'Àusies, que volíem rescatar, no?, aquell concepte de que ara la senyalització pues, està tota informatitzada i s'enganxa en plaques, i volíem tornar a allò de la senyalització pintada a mà, no? Casa Bonai, perquè us situeu, és un edifici de 1869, i bàsicament la nostra idea era, teníem una caixa molt maca i el que volíem fer era conservar-la al màxim possible, no? I això ens va fer situar en un punt de partida molt més fàcil de cara
de cara a desenvolupament del projecte. Mucho, aquí veieu unes primeres imatges de lo que va ser tota la imatge de branding. El que volíem era, sobretot també, un dels objectius de l'hotel era que la gent no pensés que és un hotel, no? I no només això, sinó que atraure el públic barcelonès i no només dependre del públic del turista, no? Bàsicament volíem desenvolupar un hotel on nosaltres i els nostres amics ens sentíssim còmodes, no? I llavors el punt de partida va ser treballar, no?, aquells elements turístics típics, no?, dels clichés combinats amb el collage, no? Al final ja hi havia tants artesans dins del propi hotel que la idea del collage tenia cobrar molt de sentit, no? I llavors aquí podem veure, doncs, no sé, el caganer enmig de la ronda litoral, el pirulí, una paella, bueno, i tot aquest món una mica imaginari, no? El resultat va ser tota aquesta identitat que de fet ja ha guanyat molts premis, no? Aquesta barca de Cadaqués amb l'astronauta, no? I una mica tot això. Us volia fer abans de tot una mica un recorregut ràpid per el que són els espais de l'hotel i així per entendre una mica més tot el que és Casa Bona. I Libertine és la nostra cocteleria i és el lobby que està obert totes les hores del dia, des de potser les 7 del matí més o menys, això pre-Covid, fins les 2 del matí, i passa de tot. Hi ha esmorzars, dinars, cocteleria, disjockeys, etc, etc. Aquí també ja podeu començar a veure el tema d'aquests teixits, no? Que veieu, aquests coixins es van desenvolupar amb aquestes noies de Batabasta. Bueno, es fan concerts i de tot tipus, no? Bodega Bonai és el nostre restaurant, és un restaurant de producte i està obert des del dimecres fins al diumenge oferint cuina de mercat. Satans és la nostra cafeteria amb reposteria i el Xiringuito és la nostra terrassa, no? I que està oberta també per la ciutat. Llavors aquí ja podeu veure una mica en totes aquestes fotos també, bueno, totes aquestes cadires, és a dir, la gran majoria dels materials va ser material que vam trobar aquí a Catalunya. Hi ha d'altres peces que són de més lluny, però el que es va intentar fer és que és el que trobem aquí a Barcelona, una rodona, i el que no trobem a Barcelona, doncs, aquestes cadires, per exemple, són de la Bisbal, no? Igual que les plantes i de més. Bueno, aquí són imatges de l'ambient i de més, i hem volgut treure algunes imatges de les habitacions, que podeu veure que tenim aquí la manta que vam desenvolupar junt amb teixidors. Va ser una de les primeres mantes que vam fer amb un disseny customitzat, i són unes mantes que bueno, tant estan a les habitacions com perquè els clients ho puguin emportar, no? També podem veure que a l'esquerra els coixins, és a dir, en Batabasta vam desenvolupar molts elements. El seu encàrrec inicial era treballar amb els uniformes, però l'encàrrec va anar creixent a mesura que creixia el projecte i vam fer els coixins, vam fer els wallpapers, vam fer banyadors, vam fer samarretes, vam fer un munt de coses que van sorgir, no? La il·luminació, com podeu veure, és de Santa Icole. Totes les habitacions tenen la il·luminació de Santa Icole i l'espai central i el passatge. És només al restaurant i a la cafeteria que hi ha una il·luminació que no és de la casa de Santa Icole. Aquí podeu veure el símbol aquest de P04. Es va agafar tota la cartelleria, tota la senyalització que hi havia antiga de l'edifici, es va reproduir de forma digital i es va copiar pintada a mà. Perquè us feu una idea, els senyalitzadors, que ja no queden quasi bé a mà, van estar un mes i mig per pintar tots els números de totes les habitacions, no?, abans que obríssim l'hotel. I el magnífic d'això és que tot mena de client aprecia alguna cosa, no? Tenim el típic dissenyador que ve i diu: ostres, això està pintat a mà, no? O la de moda que diu: mira el coixí que està fet, no?, per a aquestes noies. Llavors, és divertit perquè no només això, sinó que a l'haver-hi col·laborat tanta gent amb tanta il·lusió i amb tanta passió, jo crec que això ha fet que tingui aquest caràcter una mica, doncs, únic i diferenciat, no?
En Marc Morro va ser també un procés molt similar. A Batabasta el seu primer encàrrec va ser que dissenyés la recepció de l'hotel. La recepció de l'hotel, nosaltres, és l'espai més petit de tot l'hotel. No volíem que la gent entrés i es trobés en una recepció que predominés dins l'espai, sinó més bé que la recepció estigués una mica amagada al costat dels ascensors, no, no donant-li el protagonisme que potser té en d'altres hotels. Llavors, al ser un espai tan petit, vam pensar com li podem donar importància i com el podem potenciar, i vam trucar al Marc per fer aquesta part. Com a tots els artesans que vam tindre dins l'hotel participant, amb el Marc també va sorgir una relació magnífica i vam decidir d'extendre aquesta participació en d'altres espais de l'hotel que no només fos la recepció. A l'esquerra de la imatge veiem unes taules que va dissenyar específicament per l'hotel, junt amb una cadira de Miguel Milà. Miguel Milà no apareix dins aquesta presentació, però té molta presència dins l'hotel en tot el que és el mobiliari de cadires. Les fotografies centrals són els tripos. El Marc tenia aquest sistema de tripos i vam decidir que era una molt bona idea per fer una taula flexible, no? Les taules que hi ha dins la pròpia habitació. Doncs aquesta taula et permetria fer taula o de sobte doncs, apartar-te un tripo per ficar els peus o per ficar un got de vi o el que fos. La imatge a la dreta és la safata del minibar. Hi havia un punt que vam estar intentant buscar safates de minibar que encaixessin dins el producte, però trobàvem aquestes estandarditzades d'hotel i li vam dir al Marc que desenvolupés aquesta feina i va desenvolupar aquesta safata que també està a la venda pel públic. No? Amb teixidors va ser un procés molt maco. Vam estar amb ells pues, supervisant bueno, tot el que és el procés, que és impressionant com ho fan, és a dir, amb els antics telars, que aquí ho podeu veure. I és un projecte molt maco perquè és una marca, jo crec, que catalana, que té un mèrit increïble i que a vegades potser la visibilitat no és molt, molt gran, no? I pues, a través d'estar posicionats dins l'hotel els nostres clients ho poden anar coneixent, no? Patabasta són les dues noies aquí que veieu a la imatge. La idea inicial era com fer uns uniformes d'hotel més divertits i per això les vam contractar. Però més endavant vam començar a desenvolupar pues, tot el que veieu de coixins per portar un tema d'estampat una mica diferencial, i no només els coixins, sinó que aquesta imatge que veieu aquí al centre d'aquestes noies amb les fruites i demés, és un wallpaper que predomina en tot el que són els lavabos de les zones comuns. No? Casa Bonai no és només un espai on hi ha molts artesans, aquí n'hi falten uns quants i de renom, com ara és el Miguel Milà, però també és un espai on passen coses. Mica és un espai on desenvolupem contingut amb artistes que tenen un potencial de creixement important. Bueno, aquí és una imatge d'un artista que vam tindre en residència. Tenim normalment un al mes en residència i sempre deixen una peça de creació. Lewis Hoffman va deixar fet un vinil que va composar quatre cançons. Això és un calendari fet per al Jordi Lavanda, que és un dissenyador il·lustrador. Nosaltres cada Nadal fem un calendari de xocolatines i ho enviem als nostres clients més assidus. I bueno, jo us dic que és un projecte viu a nivell col·laboratiu, que no només va tindre un inici i un fi a la creació, sinó que en la seva vida en marxa sempre estem treballant en aquest sentit de col·laboracions, no? I Casa Bonai no és només un hotel en el centre de Barcelona, sinó que intentem que Casa Bonai agafi els registres de les coses que també fem fora de la ciutat. No? El Casa Bonai Goes to the Sea és Kenneth, que és un viatger, és un mariner, amb el que a l'estiu fem alguna sortida amb els nostres clients o gent de la ciutat. No?
hi ha moltes coses que no podem explicar aquí per al temps, però d'alguna forma volíem fer un resum i intentar traslladar quin és el concepte i quins artesans van participar dins de tot el projecte, que gràcies a ells és el que és a dia d'avui. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Inés. Realment la vostra experiència i la vostra aposta per l'artesania converteix el vostre hotel en un cas molt singular i evidentment és un model a seguir per a altres establiments, ja siguin del vostre sector o d'altres sectors d'activitat. Moltes gràcies, per aquesta ponència. I bé, seguim doncs amb el congrés. De la conversa anterior, que bé, de la ponència anterior amb la Timi, teníem també un vídeo que ens va enviar de la seva ciutat, que, doncs bé, amb les problemàtiques que hi ha hagut amb la connectivitat amb la Timi, doncs ens ha quedat a la TT. Si us sembla, el projectarem ara, abans de passar en el torn de preguntes, perquè així podreu veure tots també l'entorn en el qual es belluga tot el que ens ha explicat la Timi Croman. Mare, que hi ha una carta molt important que ha arribat, m'ho sembla. Dear Bonhon, you estimat Bonhon, has agafat la meva intenció. T'he seguit durant un temps ara ja i tinc a dir que estic molt impressionat. La teva artesania excel·lent és per lo que t'estic escrivint aquesta carta. Jo sóc el Consell Mundial d'Artesania i busco els artesans més bons del món i l'artesania més bona del món. I Bonhom és això mateix. Tu ets l'illa dels creadors. Tu has continuat la teva intensitat, la teva contemplativitat i el teu enfoque i la teva creativitat i la teva originalitat. Continues inscrit en la creativitat de les fibres de la teva ànima i l'has conservat així, dedicat a instal·lacions, pues preserva l'excel·lència, la precisió, el pensament i el detall són meravellosos de veure. La massa de qualitat i determinació és admirable. Una regió d'artesania per artesania extraordinària. M'agradaria donar-te aquest honor. Membre en el meu club especial. Tu ets la primera illa del món sencer i el primer lloc d'Europa per ser invitat a ser membre. El futur és molt brillant. Bonhom és molt rellevant i es mereix la seva reputació. Prepara't per l'atenció que rebreu. Bonhom. Creadors de primera classe mundial. Molt bé, fantàstic vídeo, fantàstica localitat de Bornholm. Segur que a tots ens obre les ganes de conèixer-lo més a prop, a veure si aviat ho podem, això ja començar a fer. Bé, doncs per acabar la jornada d'avui, doncs obrirem ara un torn de preguntes en el que podreu preguntar doncs, a tots els ponents que han intervingut doncs, aquelles qüestions que pugueu tenir sobre els temes que hem tractat.
Aquest torn de preguntes el conduirà David Places, que és el responsable d'internacionalització i cultura d'artesania a Catalunya i que les anirà transmetent a cadascun dels ponents. Per tant, David, sisplau, com vulguis. D'acord, gràcies, Xavi. Bona tarda a tothom. Doncs bé, felicitats als ponents per totes les seves intervencions. Han estat superinteressants i passo a transmetre-us algunes de les preguntes que hem estat rebent. Comencem per el Jordi Tresserres. Jordi, ens pregunten si podries especificar una mica més com s'ha de fer per formar part de les xarxes creatives i de les rutes culturals acreditades per la UNESCO. Bé, pel que fa a la xarxa de ciutats creatives de la UNESCO, hi ha una convocatòria cada 2 anys. Ara la convocatòria està oberta fins al 30 de juny del 2021 i no es tornarà a convocar fins al 2023. No? El que cal, d'una banda, és tenir, evidentment, bueno, que la ciutat tingui les característiques, sigui realment una ciutat amb una de les categories. No? El que ens tocarien aquí seria precisament una ciutat amb l'artesania. Amb el Xavier havíem comentat, per exemple, una ciutat com la Bisbal, per exemple. Vull dir, és a dir, on realment l'artesania no sigui un element més, sinó que sigui un element identitari de la pròpia ciutat, amb aquesta idea d'innovació i de tradició. No? Llavors, el que caldria en aquest cas és tenir el suport del municipi, perquè qui ho presenta és l'alcalde o l'alcaldessa. I d'altra banda, també, el suport, si existeix, de la Cambra de Comerç. És interessant perquè la major part de ciutats que es presenten no només es presenta a la ciutat, sinó que es presenta amb el territori circundant, perquè moltes vegades no és només la ciutat, sinó és el territori articulat. No? En aquest cas, parlant amb una ciutat, per exemple, com pugui ser vinculada amb el tema ceràmic, moltes vegades, vull dir, l'extracció no ve de la pròpia ciutat, sinó que ve de poblacions que potser estan inclús allunyades. No? Però es tracta de crear aquestes cadenes. Llavors, la carta de l'Ajuntament, de la Cambra de Comerç, és molt important també tenir el suport de la Comissió Espanyola davant de la UNESCO, ja que cada any només es poden presentar 2 ciutats. I, sobretot, un pla d'acció. Un pla d'acció pels propers anys on estigui el finançament assegurat, per el desenvolupament de les activitats que es plantegin dins d'aquest pla d'acció, que és un pla d'acció a 3 anys. I en principi, doncs, també és molt interessant l'articulació també amb altres ens, és a dir, si la ciutat és de Catalunya, doncs que tingui el suport, doncs, en aquest cas, doncs, d'Artesania de Catalunya, no? Que, sobretot per la creació de les accions de suport. I una mica, i ja us dic, hi ha una candidatura, bueno, es presenta aquest any, si, per exemple, la ciutat es presentés aquest any i no omplís el formulari i diguéssim que no funciona, si només té l'opció, és a dir, si li han dit que no es pot presentar la propera, sinó s'ha d'esperar 2 anys, o sigui, dues convocatòries més. Per això el que es demana és que realment si es presenta, vull dir, no es faci a correcuites, no? Sinó que es pugui treballar amb un bon expedient. Si teniu més dades, amb molt de gust, us puc passar models, perquè hi ha models d'altres ciutats per poder treballar-hi, no? Molt bé, moltes gràcies, Jordi. Tenim una pregunta també pel Dani Sabartés. Ens pregunten, des de Sarrià Turisme, la Cristina Martínez, quants anys té la marca ceràmica de la Bisbal en el format del label que ens heu presentat? I quin és el problema o la qüestió que fa que el 50% dels artesans de la Bisbal no s'enrotllen la marca ceràmica de la Bisbal? Dani? Sí, perdó, tenia el micro parat. Se sent ara? Sí? Sí. Sí, la marca la vam iniciar la seva protecció a nivell europeu com a marca, com una patent de marca, el 2010. I ens ho van... a partir del 2012 que nosaltres hi estem treballant. Nosaltres, en aquest cas, i en la segona part de la pregunta, doncs, nosaltres al principi tenim un reglament d'ús en el qual ho fem, doncs, que cal complir. O sigui, l'empresa ha d'estar legalitzada, per tant, ha de poder operar com a empresa. Ha de complir la norma que se li exigeix a nivell, doncs, de fabricació, en aquest cas de ceràmica,
i ha de ser l'àmbit territorial de la Bisbal i els seus entorns, això que deia ara també el professor de Serres. Aquí nosaltres som 21 que estan associats, i hi ha d'altres que no hi són. Al final estem parlant de gent que no hi és perquè considera que pot tenir la seva pròpia marca, o d'altres, a vegades, allò sí que passa. Pobles o ciutats, doncs, ostres, mira, jo no hi soc perquè no m'interessa ser-hi, o perquè hi ha reticències en aquest sentit de dir, ostres, i si algú ho fa malament, jo quedaré perjudicat, la meva marca. Per tant, nosaltres ara estem en un procés de treballar més per projectes més concrets, no? I llavors això que he estat explicant sobre aquesta tassa, no?, amb aquesta edició limitada que farem aquest estiu, doncs i volem treballar en aquest sentit per anar aglutinant per projectes concrets a tots els serenistes de la Bisbal. Val? Per tant, no sé si... Crec que ja responc a la pregunta, eh? Vull dir que nosaltres vam fer-ho des d'un punt de vista obert perquè tothom hi pogués participar. Sí que és veritat que no tothom, si per interès personal o professional no s'hi ha acabat d'incorporar, però tot i això són més del 50%, i ara amb aquest nou projecte d'aquest pla d'accions a treballar, no?, per projectes concrets, esperem aglutinar molta més gent. Entesos. Gràcies, Dani. Tenim també una pregunta per l'Inés Miró. Volen saber, suposo que aquí pregunta és un artesà, si a Casa Bonai accepteu altres propostes artesanals per a la decoració de l'hotel. Hola, sí, responent a la pregunta, sempre rebem, de fet, algunes propostes, algunes que no les podem encaixar perquè ja pues, no hi encaix, i d'altres que han encaixat molt bé i ho hem fet. Així que, si voleu, puc deixar un mail aquí, que és on ens envien la informació, i així poden enviar la informació que vulguin. Perfecte. Inés... Ah, perdona, digues. Ho deixo per escrit, si voleu. D'acord. Gràcies. Molt bé. A tu. Tenim una altra pregunta per tu, el de la Montserrat Rocaginer, de Sagrià Turisme. Diu, pregunta si el fet de comptar amb tota la producció de peces artesanals va significar un sobrecost en el projecte de l'hotel. Jo sempre defenso que no, que tot el contrari. És a dir, va ser el que li va donar el caràcter, l'autenticitat i la diferenciació respecte d'altres productes. Algunes peces, ja et dic, hi havia tanta il·lusió per part de tots. Això va ser un procés que vam fer fa 8 anys. No? Tots teníem, encara érem més joves del que som ara. Llavors hi havia aquest esperit de treballar i de fer les coses i de col·laborar. Això no vol dir que es va fer gratis, però vol dir que es va fer, no?, amb un esforç per part de tots. I les peces, al final, algunes van ser econòmiques i d'altres cares perquè les feien per primer cop i ens vam equivocar molts cops. Això també és veritat. Però en el global, quan ho mirem des de lluny, jo crec que ha sigut el més econòmic que hem fet, no? Perquè al final és el que va definir el caràcter i és el que fa que una persona de fora, quan arriba, realment tenim gent que viatja molt i que està potser 200 o 150 nits a hotels a l'any. Són gent que viatja sense parar. I hem rebut molts comentaris de dir, finalment em sento realment el que es diu que és Barcelona, no? Que això és el que estàvem buscant. Llavors, contestant a la pregunta, jo crec que va suposar un cost. Sí, també podríem fer aquella matització, no?, del que és una despesa i del que és una inversió. Segurament és una inversió, no?, que recuperes d'alguna manera. Sí, ho és. Sí, molt bé. Ja que et tinc, Inés, més que una pregunta, és un missatge que volen que et fem arribar. No tinc el nom de la persona, però ens diuen que et volen dir que creuen que després d'un any de pandèmia la gent està aprenent a utilitzar les mans, a explicar històries, a entrar en un altre estat mental, que no es tracta només de trobar un bon llit quan vas a un hotel. La gent viatjarà amb l'absoluta necessitat de conèixer gent i fer connexions duradores amb la gent del lloc, no? Suposo que t'ho diuen perquè veuen que Casa Bonai, no?, doncs compleix aquesta nova funció, no?, més enllà d'oferir un llit. És molt encertat. Nosaltres, quan vam començar fa 5 anys que vam obrir l'hotel,
el llit, la dutxa i la decoració la donaven per suposat. El que buscava més que la gent que es reunís dins de Casa Bonai doncs fos gent que tingués valors i inquietuds en comú i que d'ahir poguessin sorgir doncs, relacions. Hi ha una data que és important. Nosaltres ara, de client directe, això vol dir gent que coneix la marca i reserva directament, hi ha un 53%. I durant el Covid hem sobreviscut gràcies al públic local, no? Per a nivell de restauració. Llavors, jo crec que l'exercici que comenten és, per nosaltres és molt encertat. No sabem si és el correcte, però no ho sabríem fer d'una altra forma. No? La gent busca això. D'acord. Gràcies. Aprofito per donar el correu de Casa Bonai, que comentava la Inés. És hola@casabonai.com. D'acord? El repeteixo. hola@casabonai.com. Per qui vulgui escriure-la. Gràcies, Inés. Tenim un parell de preguntes més pel Jordi Tresserres. L'Eric Tamers ens pregunta en quina mida el creador o l'artesà ha d'assumir el paper d'animador cultural per fer valer la seva feina. Jordi? Sí, a veure, aquest és un tema que jo crec que la part de... O sigui, que els creadors, si realment estan interessats, poden ser també gestors, no? Però vull dir que no, jo trobo que això seria amb una visió de que el propi creador vulgui participar amb la... o bé ser cogestor o bé ser gestor. Però si no... Crec cada vegada més, mira, el cas, per exemple, de Casa Bonai és un exemple, no? És a dir, el treball en xarxa. Jo crec que és un tema important, és a dir, que cadascú, o sigui, que es treballi en equip i que cadascú desenvolupi les tasques més especialitzades, no? Què succeeix? Que moltes vegades l'activitat d'un artesà que vol fer experiències turístiques, vol oferir, per exemple, els seus productes als hotels o restaurants, etcètera, etcètera, doncs compta, és un petit emprenedor o una petita emprenedora i el que volen és tenir un coneixement global de tot per poder actuar, si és que no hi ha una xarxa o una associació professional, no? Jo crec que en aquest cas el que sí que és important és jo hem comentat amb en Xavier, és el cas de la capacitació, no? És a dir, formar especialment, o sigui, perquè no practiquin la tècnica de la metralleta, no? Sinó que realment treballin per guanyar en eficàcia i eficiència, no? Perquè si no és molt desgastant. És a dir, si quan una persona, perquè tot el temps que utilitza en la gestió no la utilitza en la creació, no? És complex, però vull dir, als artistes també els hi passa el mateix, no? Vull dir que jo crec que en aquest sentit és un punt a valorar i per això és molt important. Mira el cas que ens comentaven de la marca de la ceràmica de la Bisbal, no? Si tothom va individualment, doncs obtens uns resultats, però si treballes de forma col·lectiva, no? Pots utilitzar uns serveis que són comuns per tothom, no? Jo crec que és un exemple clar, no? I a la mesura que hi hagi més gent que cregui en la marca, doncs la marca estarà més enfortida. Vull dir que... I hi haurà més serveis, també. Vull dir que és el peix que es mossega la cua. Molt bé, Jordi. Tenim una altra pregunta per tu, del José Ángel Poveda García. Ens pregunta si, a més d'una ciutat, podria considerar-se aquest reconeixement a un territori rural, com per exemple una comarca. Bé, el de la ciutat creativa no. És a dir, el de la ciutat creativa, el nom és que és ciutats creatives, no? Amb la qual cosa, vull dir, pot ser una ciutat que sigui la que articuli aquesta comarca i llavors, en aquest sentit, presentar-s'hi com a ciutat amb el seu territori, no? Això és un exemple, no? O es pot treballar si realment és una... No sé, estem parlant d'un territori rural. Jo ara, per exemple, estem treballant amb una proposta per uns... per les muntanyes del nord de León, no? Que es volen presentar al sistema important del Patrimoni Agrícola Mundial de la FAO i es treballa en tota una articulació de municipis d'un territori rural de muntanya. No? Ho ha comentat també, per exemple, lloc amb potencial. La Vall d'Àssua, Catalunya, amb tot el tema de les ovelles, de la llana xisqueta, és un territori rural que, per exemple, perfectament es podia presentar a paisatge ramader, en aquest cas de la FAO, no? Vull dir que jo crec que és important que cadascú analitzi
que el label no és un premi. El label implica, en aquest sentit, aquest reconeixement que a partir d'aquell moment tens un segell i has d'anar complint tota una sèrie de requisits. Això sí, clar, et posiciona davant d'uns altres i sobretot de cara al poder treballar en xarxa amb altres territoris i per exemple, estar en prioritats en polítiques autonòmiques, en polítiques a nivell estatal i sobretot per tenir fons europeus, doncs és molt més més fàcil, no? Jo crec que cadascú ha de buscar una mica si compleix els requisits i realment optar per un projecte que no és la immediatesa, sinó és el que ve després quan et donen aquest reconeixement, no? Jordi, tenim una altra pregunta per tu, de la Mireia Tresserres. No sé si és família o no. La família llunyana. Ella és de la rama d'Olot. Molt bé. Estarem tots vinculats. Tordera, Olot... Sou pocs, no? Doncs bé, a la Mireia li agradaria saber que quan no destaques en un sol àmbit artesanal, sinó en diferents disciplines, quina seria la millor marca per identificar el territori? És a dir, cal, per exemple, vincular l'artesania amb l'entorn per buscar una personalitat concreta? Sí, però jo crec que, a veure, ja per exemple, tindríem models com el de la Bisbal, en el que s'han especialitzat en ceràmica, però tenim altres llocs, per exemple, no sé, jo penso en Oaxaca o en el cas, per exemple, com es diu això? En Mèxic, per exemple, que hi ha ciutats que s'han presentat com a ciutat creativa per l'artesania, que el que han fet és, per exemple, hi ha barris, que cada barri té una especialitat artesanal. I llavors, vull dir, la proposta que han fet és conjunta i, per exemple, han identificat 7 artesanies diferents i no s'han presentat per una especialització, sinó com a un territori artesanal. En aquest sentit, jo crec que també és una línia, no? És a dir, que no totes han d'estar associades a un producte determinat, no? Sinó que pot ser una població que tingui diferents tipus d'artesania. Ja us dic, de vegades, quan és l'ús de la marca, no? Itàlia, per exemple, han treballat una marca que és la de cucina italiana pels restaurants italians de l'exterior. Llavors, per tenir aquesta marca, resulta que has de tenir a la taula, al rebost i a la cuina, productes d'artesania italiana o de disseny italià. És a dir, que els plats, les estovalles, tot sigui... ja et dic, el que es veu i el que no es veu perquè està a la cuina i està al rebost. I a més, una cosa molt interessant, han generat amb sinergies perquè tu potser vas al restaurant aquest i t'ho puguis comprar. Vull dir que, clar... Nosaltres, per exemple, tenim la marca Cuina Catalana, però només tenim el recetari i els vins. No hem passat a aquesta part de l'artesania o el disseny, no? O inclús de treballar en xarxa, no? Perquè moltes vegades això que és artesania, és disseny, no? I aquesta barreja, amb el de Casa Bonai m'agrada perquè ho presenten creativitat, sigui un treball artesanal o sigui un treball de disseny, no? Amb la qual cosa jo trobo que, més amb l'artesania, en aquests moments, vull dir, van molt de la mà, no? Però vull dir, crec que això més que una limitació, per nosaltres, en el cas de Catalunya, jo crec que és un potencial, no? Perquè tenim encara moltes oportunitats per créixer, no? I en el cas de la Mireia, que treballa, bueno, sobretot té projectes a tot arreu, perquè també fan projectes de cooperació, però pel cas, per exemple, nostre, si és la mirada, per exemple, per la Garrotxa, allà, per exemple, hi ha una diversitat d'artesanies, no? I a vegades poc valoritzades perquè dius, tinc una mica de tot, no? Doncs clar, aquesta mica de tot jo crec que és important revaloritzar-la, no? Sí, sí, com bé dius, en molts llocs, no?, on l'artesania ens acompanya en una experiència, sigui gastronòmica o d'hospedatge o, no sé, de gaudi en general o turística, no?, si l'artesania és present, és molt més fàcil que després vulguem anar a buscar aquella artesania, no?, i emportar-nos la casa, no? Estic segur que les persones que s'hospeden al Casa Bonai quan, no sé, quan fan servir una manta de teixidors, doncs potser es volen comprar una per tenir la casa, no?, per exemple. Doncs bé, jo crec que fins aquí, si ningú s'anima, finalitzaríem el torn de preguntes. Gràcies a tots. Xavier?
Sí, David. Moltes gràcies, David, i moltes gràcies també a tots els participants que han fet unes preguntes força interessants i que han donat, crec, que molt joc. I esperem que les respostes que ens han donat hagin aclarit aquests dubtes que haguéssim pogut tenir. Bé, per avui tanquem la sessió. Agraïm als ponents les seves brillants intervencions, que ben segur ens donaran moltes eines per desenvolupar-nos. Com hem dit abans, tenim molts deures, em sembla, tots plegats, tot el sector. Per tant, tot el que serveixi per desenvolupar aquesta branca del turisme creatiu i experiencial estarà bé. I, per tant, doncs, us agraïm la vostra participació. Ens emplacem a demà, dimecres, a les 4 de la tarda, per seguir el desenvolupament de la segona jornada del Congrés. Doncs fins demà.